Aquest any Encamp ha volgut festejar la nit més curta de l'any amb el concert de l'Oreja de Van Gogh, una actuació que s'emmarca dins la gira d'estiu de la formació que compta per primera vegada amb la veu de Leire Martínez en substitució d'Amaya Montero. El tret de sortida al concert el van donar Mas i Sola, dues de les 12 cançons que formen part de les 5 en la història, 5è àlbum del grup que va sortir a la llum el mes de setembre passat i que manté l'essència del pop que caracteritza l'Oreja de Van Gogh. El títol del disc fa referència a una antic punt de trobada dels joves Donostiarres a la cantonada del Cinemes Astoria amb la plaça Pius XII, i és que es dona la coincidència que els 5 components de l'Oreja de Van Gogh són naturals de Sant Sebastià. Les prop de 2.000 persones que ahir a la nit van assistir al concert del Prat Gran també van poder gaudir dels temes més coneguts de la banda, que compleix 12 anys d'existència. L'Último Vals o Muñeca de Trapo van ser dels més aclamats. La gira de presentació de l'últim treball de l'Oreja de Van Gogh no s'atura. Demà continua a Pontevedra i 2 dies després a Sevilla.